agitan los aires, nubes oscuras nos impiden ver, aunque nos espere el dolor y la muerte, contra el enemigo nos llama el rey. El bien más preciado es la libertad, hay que defenderla con fe y con valor. Alza la bandera revolucionaria, en el triunfo de la sangre de Marcos. Alza la bandera revolucionaria, por el triunfo de la confederación. Y el pueblo obrero a la batalla, hay que derrotar a la reacción. A las barricadas, por el triunfo de la confederación. A las barricadas, por el triunfo de la confederación. ¡Viva la CNT! ¡Viva! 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 ¡Viva la lluvia de la clase obrera! ¡Viva! ¡Viva la lluvia y libertaria! ¡Viva! Posava la tasca, que la brega començava pel niu, que si és veritat que portem un món nou als nostres cors i està creixent en aquest instant, que potser al paral·lel ja ens esperin amb les barricades. Coll! A Gràcia i a les EPS ha quedat clar que l'anarquia una vegada més estirà i serà per damunt del cap de setmana. Podria dir aquest poema amb Dolors Marín i Juanito Piquete per la memòria llibertària, per les oblidades, per les anarquistes i les revolucionàries que van assumir el repte col·lectivament de propagar la reforma agrària, les col·lectivitzacions d'empreses i camps que, i de tots els sectors productius. Perquè si per Eulàlia Comas l'última revolució d'Europa fou la de 1936-1939, la de l'economia col·lectiva, què serà la Rosa de Foc avui, 20 de novembre de 2021? Deixarem el drap i encendrem la flama? Ja ho van dir adversaris, autoritat, ninguna. Buenaventura Durruti com a signatura. La emancipació és en obra de les treballadores mateixes? Quina és la teva vaga? Què fa que una vaga sectorial esdevingui una vaga general? Com haguessin fet la revolució Mujeres Libres sense haver qüestionat el patriarcat? A terra els murs de les presons? 15 o 20 anys enrere. Us llegiré la dedicatòria primera por la poesia. Dedicatòria a todos los compañeros y compañeras asesinados en el mundo a lo largo de la historia, en plazas públicas, muros, campos de exterminio y cárceles. A todos los rebeldes que han sido, son y serán. Aguilucho libertario, vagabundo y soñador, sin casita ni lugar, que en el azul de tu ensueño, bajo el cielo y sobre el mar, raudo y feliz, en tu vuelo libremente y sin parar, vas cantando libertad. ¿Te veré algún día pasar? Y ahora hay una otra que es diu, definición de un anarquista que la va a escribir a un company en l'any 76, que es deia Juan de Ortiz, i era de San Ignacio de Bilbao. Definición de un anarquista. Mi pueblo es la humanidad, mi patria es el mundo entero, lucho por la libertad, no creo en curas ni credos, soy humano, soy creyente de las leyes naturales, del sol, del aire, del viento, de las estrellas fugaces, de la lluvia, de las flores, del perfume del romero. Me alegra ver los trigales donde sale el pan del pueblo. No creo en desigualdades, me enfrento a los poderosos. Añoro a la raza humana, lo mismo blancos que negros. Mi enemigo, el capital, el militar y el clero, el político farsante y el abate romancero. Haremos un mundo nuevo, sin verdugos ni atorrantes, sin leyes ni magistrados, sin reyes ni gobernantes. Mi bandera roja y negra, faro y guía del universo, destruirá sobremanera la oposición al progreso. El yunque ya tintonea de nuestra fragua social. Forjemos la sociedad que el paria años espera en plena comunidad con los hombres de la tierra.
es compleixen 85 anys de la mort de l'anarquista Buenaventura Durruti. La figura de Durruti és clau en la història del moviment llibertari a Espanya i les seves contribucions en la lluita per la revolució social són conegudes arreu. Les seves accions, tant abans com durant la revolució, formen part d'una rica història de la que totes podem prendre nota. I la seva mort a la línia de combat és part de la història antifeixista que nodreix la nostra causa. Però davant dels seus mèrits, també ens agradaria fer memòria de totes les seves companyes, que van donar la vida per les seves idees i que moltes vegades queden eclipsades pels grans noms de l'anarquisme. Companyes que, en la línia de combat o no, i utilitzant una varietat de tàctiques i funcions necessàries per fer florir la revolució social, van ser reprimides i assassinades per la reacció. En aquest fossar hi ha 4.000 víctimes. Víctimes del feixisme, represaliades i afusellades per l'estat franquista un cop va ocupar la ciutat. També hi ha víctimes de l'exèrcit nacional i l'aviació italiana. Víctimes en el camí de mort que va asfaltar l'opressiu règim franquista. Però també hi ha víctimes del cruel capitalisme, defensat i imposat per les forces feixistes. Gent sense sostre i sense paper. Assassinades pel capitalisme i la propietat privada. El feixisme és una màquina de mort sense aturador, una bèstia que devora vides i territoris i que amenaça amb acabar amb tota la possibilitat de llibertat. Només l'organització és la solució a aquest mal social. Les llibertàries que contra la seva voluntat aquí descansen també ho van entendre i en aquesta realització van lluitar i morir. Per això van ser reprimides i afusellades. Armades o no, les seves idees eren perilloses per a la reacció. El 19 de juliol, 20.000 militants anarquistes organitzades en comitès de barris derroten l'exèrcit a Barcelona i impedeixen el cop d'estat. Surten de Barcelona el 24 de juliol 2.500 milicianes anarquistes per respondre immediatament al feixisme. I al llarg de l'any acabaran sent al voltant de 50.000 milicianes anarquistes, organitzades per lluitar contra el feixisme i fer efectiva la revolució social. Moltes d'elles van morir per portar a la pràctica les seves idees. És per elles que estem aquí, reivindicant la seva lluita. Una lluita per aconseguir la llibertat per a la seva classe i per derrotar la reacció allà on aparegués. Una lluita que no va ser només armada i violenta, sinó que també va implicar un treball organitzatiu que pot portar dècades en gestació. Volem ser clares amb aquest fet. Tant la revolució social que va donar llibertat a les anarquistes com les accions i cops d'efecte que la van precedir no podrien haver sigut possibles sense l'organització anarquista al darrere. I aquestes organitzacions es presentava a tot arreu on es trobava l'opressió, a les fàbriques, als barris, a les escoles i universitats, als pobles. I així com era llavors, les anarquistes estem organitzades ara. I és més, el camp de l'opressió avança. I avui ens trobem també en l'habitatge, en clau de gènere i en defensa de la devastació de la terra. Les anarquistes molt sovint mirem al passat, potser massa. Però ens trobem en un present on només podem concebre la lluita. Ens trobem que el feixisme és el braç dret del capitalisme i en conseqüència les anarquistes continuarem exercint la resistència revolucionària fins a exterminar-lo. És hora d'una nova generació de lluites llibertàries. Les organitzacions anarquistes us cridem avui a vosaltres, estudiants i treballadores, classes populars, a ocupar el vostre lloc a la lluita per a l'alliberació, per enderrocar definitivament el capitalisme i acabar amb les injustícies socials que ens ofeguen. Avui, al igual que el 36, recordem que només la lluita i l'organització ens farà lliures i que l'únic que no podem renunciar és a la victòria. Allà dalt, a l'esquerra, després passarem a estar al monument de la CNT, que es va inaugurar fa 10 anys, quan el centenari, i allà posa una frase que diu: pels homes i dones de la CNT, que van morir en la conquesta de la llibertat i per la revolució social. I em congratulo d'estar aquí avui i felicitar també la persona que ha fet el cartell, que m'ha semblat que està molt, molt ben acabat i molt maco. I jo no parlaré gaire de futur, perquè ja veieu, perquè per l'edat, però sí puc parlar de passat i una miqueta de present.
Allà a l'entrada, aquelles columnes de pedra, estan els noms de la gent que anaven a afusellar. Els afusellaven al camp de la bota i es portaven aquí. Com ha dit la companya abans, ja calcula que hi ha 4.000 persones aquí, aquí sota, i a sobre es posaven cal viva perquè els cossos desapareixessin més poc temps, diguéssim. Jo a vegades, que soc a més del barri, de tant en tant, a vegades he tingut aquí a meditar, i he notat una tristesa gran com de pensar com uns éssers humans, com aquella, jo dic gentuza, no? Bueno, com aquells repressors assassins poden decidir treure la vida a una persona amb 35, 40 anys, 20, perquè una cosa que tu al front de batalla caiguis i una altra cosa que un tribunal et faci un consell de guerra i condenin a mort. I el delicte era adhesió a la rebel·lió militar. Per això aquesta guerra i el que va passar aquí té molta importància per la resta d'historiadors del món, perquè és molt important el que va passar aquí. O sigui, et acusen d'adhesió a la rebel·lió militar uns militars feixistes, assassins, que van posar tot pates en l'aire i es van carregar a una part important de la població. Hi ha els que heu vist la pel·lícula aquella de la Amenábar, on surten l'Unamuno i els franquistes, hi ha una frase que diu el gran perro, que diu, en algun moment ja podien prendre a Madrid, i li diuen, però per què no tomamos ya Madrid? No, hay que esperar unos años para matar toda la raíz de esta chusma roja. Van estar 3 anys, però no van estar 3 anys de guerra. Després d'acabar la guerra, un any i un altre, i un altre, i un altre, t'anaven traient de la presó, d'allà d'Horta, de la Model, t'afusellaven i te llançaven aquí. I això és de, igual, a més, 40 o 50 anys després, és l'únic espai, diguéssim, quasi tot el país que existeix. Un espai de memòria històrica on es commemori aquella gent, diguéssim, de la part nostra que van caure assassinats. I ja parlant una miqueta del company Durruti, que és cada any fa un acte, però normalment sempre fa el primer diumenge que estigui a prop del 20, però aquesta, doncs pues mira, quina alegria que ha coincidit amb el dia 20. El company Durruti, ja una mica abans de la guerra, formava part del grup Nosotros. Aquest grup estava compost per 80 companys i companyes i molts col·laboradors, i eren, o sigui, diguéssim, ells quan preparaven la guerra tenien clar que venia o una revolució social o feixisme. Però no ho preparaven en tertúlies, ni ha sigut, ho preparaven activament, com aconseguint armes, mirant en cada barri el comitè de defensa, com s'organitzarien quan comencés el cop militar, i ho tenien tan clar que per això a Barcelona va ser l'únic lloc que ràpidament va triomfar, diguéssim, les files anarquistes es van imposar a un exèrcit militar. I és el primer cas en la història on el poble treballador armat va guanyar als militars. I a part estava la tàctica. García Oliver i els que formaven aquest grup van proposar que les tropes sortissin de les casernes i deixar-los marxar. Perquè si s'enfrontaven a la porta, estaven perduts. Portaven canons, portaven bateries, els van deixar sortir, quan estaven ja com a 1 o 2 quilòmetres, van començar, diguéssim, a hostigar-los, fins a derrotar-los. El company Escaso, que hem vist la tumba, va caure el dia 20. Durruti va haver, després d'Aragó, va haver d'anar a defensar el front de Madrid, ja sabeu el que va passar. I jo vull dir que aquells companys tenien clar que aquella vida no valia la pena viure, aquella vida miserable, on el patron, que en aquella època la patronal no tenia cap escrúpol en contractar assassins que anaven a matar sindicalistes. Tothom ha sentit parlar de la llei de fugues, tothom ha vist els assassinats que havia dia rere dia. Doncs en aquella època ser de la CNT sempre per això era un perill de mort molt, molt, molt real, perquè si t'agafaven i després ja pues, les presons, aquelles companys i companyes vivien en una universitat permanent, de la presó on anaven aprenent i aprenent. I ara passant a l'època present, pues, estem vivint el mateix que s'ha viscut sempre, la lucha de classes. Sigue siendo lucha de classes, donde los explotadores intentan machacar a los trabajadores con precariedad, con salarios de miseria. Sigue siendo lo mismo. Lo que pasa es que lo disfrazan a los pueblos diciendo, ¡ay, tenéis democracia porque podéis votar! ¿Qué democracia es esa? ¿Cómo? ¿Que puedes votar y ya solucionas tu vida? Por eso los anarquistas no votem. O almenys jo que soc veterà no hi he votat mai ni mai m'he apropat a una urna. Perquè tinc clar que el sistema s'ho ha inventat tot perfectament perquè no es mogui res i per seguir viviendo del cuento, quan el que treu els beneficis són la classe treballadora. Què ens toca per vosaltres, els joves,
sou els que els toca parlar de com serà el futur, perquè aquest any que hem passat últimament són bastant tristos, la precarietat és imperant, en les empreses que treballen empreses predominen los chivatos, los sumisos, i si no eres chivato ni sumiso te'n vas al carrer. I si a més en la societat t'enfrontes una mica te vas a la presó, que per això han fet tants centres penitenciaris. I per acabar, jo em quedo al·lucinat quan veus els funcionaris de prisons, els Mossos d'Esquadra, torturadors, quan veus que parlen, oi, és que no s'agreden. Ostres, que tu has triat una feina on tu quin mèrit tens, a part de donar cop a gent que està desarmada, però no tens cap, no? Pues, per acabar ja, us veiem més. Visca l'anarquia, visca les organitzacions llibertàries, visca la CNTT, a la qual pertanyo jo. Una mica més enfocat en el present i en el futur. Estem molt contents perquè, tot i no haver participat en la redacció del manifest unitari, personalment crec que el discurs és bastant en la línia i això pues, em congratula. Hola a tots, avui és el 20è, l'aniversari de Urruti, però nosaltres hem volgut també homenatjar els milers de lluitadores anònimes que han mort per la causa llibertària. Aquestes lluitadores anònimes que van construir la base social, van construir aquell matalà social, totes aquelles organitzacions, tot aquest moviment tan forts perquè Durruti pogués sortir, doncs vinguin, atracar, portar les armes i fer aquesta figura, juntament amb Escasso, García Oliver, amb altres figures, no? Però que sense tota aquesta feina anònima d'aquests milers d'homes i dones i persones que van estar treballant, construint organitzacions, ateneus, sindicats, no hagués estat possible. Avui nosaltres som aquestes persones anònimes. El moviment llibertari no està molt amunt i no tenim aquests caps visibles perquè no hi ha aquest patamar social, no hi ha aquesta base social per construir un moviment fort, que pugui haver-hi líders, que pugui encapçar la gent. Perquè potser ens agrada molt l'acció, no? I Durruti era una persona d'acció i per això ha sortit aquesta figura. Però en un punt té que haver-hi l'acció, però en l'altre té que haver-hi l'organització, perquè si no t'escapsen, et reprimeixen i acabes a la presó. Llavors primer hem de saber ser estratègics i construir organitzacions sòlides, fortes, roures, que puguin aguantar la repressió i que puguin fer front a les lluites que el dia d'avui ens demana els suprimits i les oprimides. El que vam fer aquesta gent, els llibertaris i llibertàries d'ara fa 100 anys, va ser construir un contrapoder molt fort. Van construir un altre món, van construir una societat paral·lela. Perquè si tu desbanques el poder, però deixes aquest buit de poder i no l'ocupa ningú, pot ser que s'hi fiqui algú altre. I a nosaltres avui hem de començar a construir també aquest món paral·lel, perquè el capitalisme, l'hegemonia del capitalisme modern, està a tot arreu. I hem de començar a obrir escletxes, hem de començar a construir el nostre edifici llibertari per poder fer front a aquesta hegemonia que té el capital avui en dia. I aquest edifici, aquest arbre, aquest roure fort que hem de construir té moltes branques, com molt bé han dit el comunicat conjunt, són els ateneus, els barris i pobles, són els centres socials, són els casals, on socialitzar, on hi hagi una altra forma de socialització, una altra forma de relacions socials, una altra forma de divertir-se també. Són el moviment per l'habitatge, en els seus sindicats, que cada dia n'hi ha més, i que és impressionant que segueix creixent i creixent aquest moviment, que para desnonaments, que ocupa cases per gent que no té accés a la vivenda, que està en l'ESPAS organitzant-se a nivell català, que està el sindicat de llogateres creixent ja amb 3.000 afiliats, i seguint i creixent. Això també és un front, això també és una escletxa. Després estan els sindicats laborals. No parlo de Comissions Obreres, que per nosaltres ja sabem que aquests dos sindicats, les dues grans centrals, són més aviat empreses, que l'únic que fan és existir i existir per seguir existint. No fan lluita obrera, no tenen capacitat de fer lluita obrera perquè depenen de l'Estat. Són part de l'Estat, són part dels partits. Nosaltres estem parlant de sindicats, de treballadors i treballadores units, autònoms, que no depenen de cap partit, que no depenen de cap poder econòmic, que estan fent front. I aquí faig una crida. El 30 de novembre, vaga general del sector públic, de sanitat, d'educació,
de tots els funcionaris contra l'ICETAZO per la fixesa ja. També està el problema de la defensa del territori. Hi ha moltes organitzacions de defensa del territori, s'estan carregant el planeta, s'estan carregant el que queda de natura al nostre territori, i hi ha moltes organitzacions que estan buides de llibertaris, que estan on només hi ha gent, i nosaltres els llibertaris hem d'estar al cantó del poble, també en organitzacions que no tenen per què ser específicament llibertàries, però que fan molt bona feina en molts aspectes. També està el tema del feminisme, el feminisme autònom. Les llibertàries han de tenir la seva base en el feminisme autònom, han de crear tendència dins del feminisme i han d'impregnar el moviment feminista, que és un moviment superpotent i una força anticapitalista en augment, també impregnar-la de les nostres essències i de les nostres idees llibertàries. També construir aquest arbre és una branca molt important i que abans estava molt treballada, és la comunicació. Ens estan bufetejant per tot arreu, el discurs capitalista ens està fotent hòsties cada dia i nosaltres no responem, no tenim audiovisuals, no tenim diaris, que depenem de quatre comptes de Twitter i d'Instagram, això no és comunicació popular. Comunicació popular és generar continguts, és fer vídeos, és tenir centres audiovisuals, és tenir diaris propis, és tenir gent que redàctica, que sàpiga de què parla, especialistes en cada un dels temes que avui en dia ens afecten, en l'explotació laboral, en la defensa del territori, en feminisme. Això és comunicació. No dependre d'unes comptes de xarxes socials que ni tan sols controlem nosaltres, que no deixen de ser empreses que estan als Estats Units o a Xina. I és per això que hem de construir totes aquestes branques d'aquest gran arbre, i el tronc d'aquest gran arbre crec que són les organitzacions específiques anarquistes. De joves, d'estudiants, de dones, organitzacions estratègiques, que han de dissenyar, que han de dibuixar aquestes estratègies perquè el moviment popular, perquè totes aquestes organitzacions tirin endavant, perquè aquestes organitzacions no siguin absorbides per al poder, perquè aquestes organitzacions no siguin reprimides i eliminades. Per tant, crec que el futur és enfortir les nostres organitzacions específiques, però també estar amb el poble, estar al carrer, amb totes aquestes lluites i fronts que són el que avui és una bretxa, que avui és una esquerda que podria obrir el capital. Siguin la lluita per la vivenda, siguin la lluita per un treball digne, o siguin la lluita feminista. Perquè les nostres idees i pràctiques han de ser realistes, han d'adaptar-se als temps. Les nostres organitzacions han de ser dinàmiques i saber que el capitalisme es reforma i canvia constantment. No podem seguir amb les mateixes idees i creences de fa 100 anys, perquè el món ha canviat, perquè el capitalisme ha canviat. Fer això és ser una religió, és ser un fetitxe del passat. I nosaltres no volem ser un fetitxe del passat ni una religió, el que volem és canviar la realitat ara, viure bé i ser feliços. I el camí per ser feliços com a llibertàries és el comunisme llibertari. I per arribar al comunisme llibertari no valen tonteries. Per desgràcia, el nostre moviment fa molts anys que està en derrota i que ens és més fàcil mirar el cantó i disparar el cantó que no disparar els de dalt. La falta d'unitat ens ha fet molt de mal i ha sigut lamentable. I això també és una autocrítica que volia fer aquí, perquè crec que la majoria de nosaltres som llibertaris i persones que militem en les organitzacions llibertàries. Crec que hem de deixar de mirar els companys que tenim al costat. I si ens entenem, anem de la mà. Si no ens entenem, seguim endavant, disparant amunt, escopint els de dalt. Prou d'escopir-los del cantó. Per últim, també dir-vos que avui és un principi, que hi ha més organitzacions llibertàries i que té que haver-hi més canals de comunicació i de flux d'informació i de flux de militants. Estem molt contents de compartir aquesta jornada amb tots vosaltres i dir-vos que des de la CGT, portes obertes, mà estesa per caminar endavant, per canviar la societat. Que l'únic objectiu és canviar la societat. Hi ha prou de mirar els companys amb recel. Salut i visca l'anarquia. Bueno, nos...
nosaltres estem aquí també per commemorar el vinent a la Durruti, però sobretot volem deixar-nos de protagonismes i volíem parlar de totes les militants que van donar la seva vida, bueno, per les mateixes creences i principis que portem nosaltres. Creiem que aquesta lluita, durant un temps, ha passat a ser com protagonisme d'altres generacions i que és hora de que nosaltres mirem cap al futur i busquem aquest món o aquesta ideologia que creiem que té sentit portar i treballar-la perquè compleix amb tots els principis i totes les morals de la societat en la que ens ve de gust viure i la que pot mereixer la pena viure. I per això creiem que l'única manera de construir aquest món és amb el treball que nosaltres estem intentant fer i creiem que és molt imprescindible parlar amb les joves de que construeixin aquest món perquè dintre de poc serà també la nostra lluita i no podem deixar tota la responsabilitat d'altres generacions, ens toca lluitar nosaltres també, o de fet sobretot. Aleshores, des de les Joventuts Llibertàries, no per Durruti només, ni per totes les milicianes, sinó per elles i pel futur que a nosaltres ens tocarà viure, un futur on mereix la pena, sense competència salvatge, sense desnonament, sense propietat privada que ens estressi, que necessitem tenir la por de que potser en aquest futur no tindrem l'habilitat o els coneixements per fer que el sistema ens consideri útils i perquè ens doni un lloc per viure còmodes, perquè creiem en un altre món i per això cridem a totes les joves que s'organitzin amb nosaltres o amb altres organitzacions com la Federació Estudiantil Llibertària, que també està aquí amb nosaltres, perquè necessitem més energia, més joves per poder realment ser algun dia una alternativa interessant i que es tingui en compte el capitalisme i altres ideologies i una alternativa per al futur. Així que, bueno, salut i anarquia i donem gràcies a totes per haver vingut. Serem extremadament breus. Més enllà de subscriure el manifest que hem fet conjuntament de l'acció d'avui, subscriure tot el que s'ha dit des de la resta d'organitzacions i sindicats, recordar que més enllà de la figura de Durruti, la figura de Durruti és important perquè hi havia tot un seguit de gent darrere, com ja han dit les companyes, perquè hi havia gent que ja feia 20 anys que s'organitzava les fàbriques, que s'organitzava els ateneus, que s'organitzava els sindicats, que aquesta organització després la van prendre també les Joventuts Llibertàries i les Mujeres Libres, perquè el patriarcat és un jou que ens mata, que ens oprimeix i que ens explota, però també ho és el patriarcat també ens mata, ens oprimeix i ens explota. Per tant, seguir amb el discurs que s'ha fet durant tot l'acte, de convidar a treballar unitàriament, a treballar cadascuna des de la seva organització, però sobretot a organitzar-nos, a fer les coses amb sentit i a deixar una mica doncs, aquesta imatge, a deixar enrere aquesta imatge de que l'anarquisme és quelcom espontani, no és veritat. L'anarquisme és una forma de vida, l'anarquisme és treballar cada dia, ser-hi cada dia i no deixar les companyes enrere. Moltes gràcies. Negras tormentas agitan los aires.
los cunas nos impiden ver, aunque nos espere el dolor y la muerte, contra el enemigo nos llama el deber. El bien más preciado es la libertad, hay que defenderla con fe y con valor. Alza la bandera revolucionaria, por el triunfo que la sangre lleva en pos. Alza la bandera revolucionaria, por el triunfo que la sangre lleva en pos. En pie, pueblo.